continuació d'una tradició de clergues que han tingut una connexió molt intensa en la llengua catalana i en la literatura catalana. I això en bona mesura comença, com ha dit en Pere, a l'època del bisbe Campins, amb un precedent d'uns quants anys que influeix el bisbe Campins, que és Antoni Maria Alcover, que són un clergues, cosa que no passa durant la Renaixença, perquè és idea aquella de que la Renaixença la protagonitzen clergues. No n'hi ha pot de clergues a la Renaixença. A mossèn Antonongir ja no me'n ve cap més en el cap. És a dir, quan els clergues comencen a tenir un pes important dins la cultura escrita a Mallorca, és a partir de final del 19. I la tindran gairebé fins a l'actualitat, que encara en Pere Orpí hi ha alguns més, no? Aleshores, jo crec que aquesta línia de creació cultural, literària en català, ha estat molt important en el segle XX a Mallorca. Si vos hi fixeu, molts autors de la generació dels 50 i 60, els primers llibres que van llegir en català va ser per un capellà, normalment el vicari o el rector de pobles, els va deixar uns llibres. Això ho va dir sempre, per exemple, en Baltasar Porcel. Baltasar Porcel, els primers llibres que llegeix en català són L'hostal de la Bolla de Miquel Lozano Oliver, la narració d'en Salvador, les ja deixades del rector d'Andratx. És a dir, és una línia de continuïtat important. Això no vol dir que siguin tots els clergues, però hi ha un grup de clergues mallorquins que són historiadors, que són recopiladors de folklore, que són lingüistes, que fan històries locals, que ha tingut una gran importància. Ha estat una de les baules que ha permès, per exemple, o que va permetre, per exemple, la continuïtat de la literatura culta escrita en català després de la Guerra Civil. Ara bé, de vegades algú diu, és que això de la literatura catalana ha estat cosa de capellans. No, pensem una cosa, les memòries d'en Mòrio. Quan el Consell de Vaticà II pren la decisió, impulsa la decisió de canviar la llengua llatina per les llengües vernacles que se varen anomenar, hi va haver dues persones bàsiques perquè Mallorca fes un cert camí en aquest projecte de passar la llengua vernacle, que fins i tot hi havia gent que defensava la llengua vernacle de mallorquins era el castellà. Això és un debat que hi va haver als anys 60, però no el recordar, jo l'he llegit. En Moll i en Pere Llebrer van ser decisius. Adaptació de materials, impuls i l'obra cultural balear. L'obra cultural balear, els primers anys de la seva existència, va pagar molt de dolbes perquè hi hagués material en català per les parròquies. Ara bé, a Palma només un 13% de misses se van dir en català, no? Això ho diuen molles les seves memòries. Això vol dir que no n'hi havia tant de clergues partidaris de la llengua catalana, no? Bé, en qualsevol cas, en Pere ja diria que és un ésser viu d'aquesta tradició que ha tingut un recorregut llarguíssim i que ha donat origen a una producció important a semblança de tant d'altres clergues que hi ha hagut dins la cultura catalana de Mallorca, no? Jo, després d'haver llegit tots els seus poemes i haver llegit la introducció d'en Pere, tan exhaustiva i tan detallada i tan precisa, se me van ocórrer tres conceptes que crec que marquen bastant bé el que en Pere ha fet, que són el començament del meu prou. Abundància, continuïtat i diversitat. Són tres conceptes que per ells mateixos no són ni positius ni negatius. Pot haver-hi algú que escriu poemes tota la vida i se n'hagués pogut afluixar. No, tampoc no. Però bé, la continuïtat és important sempre en tot. La continuïtat jo crec que és important. Abundància. Tots heu escrit més de 600 poemes. Més de 600 poemes. Això és un corpus poètic d'unes magnituds molt considerables. Grans poetes arriben a 200, 250. La segona cosa, continuïtat. En Pere va esmentat. El seu primer poema és de 15 anys. I és un poema que ja indica una maduresa lingüística que només se pot explicar probablement pel context de seminari que incita un cert foment de la literatura, fa lectures, que ja t'incita a participar en el certamen. Aquest poema dedicat a les coves de l'ermita de Cap de Pere és un poema que no és propi d'un nen de 15 anys.
11 anys, i ja imagina't, molt pitjor encara, molt millor per tu. És a dir, de la mateixa manera, de la mateixa manera que quan sabem que en Costa Llobera va escriure un dels poemes més extraordinaris de la història humana, que és l'Pi de Formentor, i ho poden dir sense cap complet d'inferioritat ni de supèrbia, és un dels poemes més meravellosos de la literatura universal, tenia 21 anys. Quan diu tens 21 anys en els alumnes, diu tenia 21 anys quan va escriure aquest poema, que eren tots com això, com això que... Aquests homes ateus, sense destruir equivalència d'en Pi de Formentor, també té molt de mèrit, perquè en els 11, jo em vaig escriure algun en els 14, i eren infinitament més cursis que no els que tu vas escriure en els 11, perquè normalment són cursis els poemes escrits en aquestes edats, no? Per tant, la continuïtat. Però clar, és que la continuïtat arrenca en el quin... Ha fet 70 anys poesia en Pere Orpé. A més i tot. Acaba parlant de la pandèmia de la Covid. Vull dir, és tot un arc cronològic, però aquest arc cronològic és un arc també temàtic. I és un arc amb una gran multiplicitat de formes i de recursos tècnics, i posteriorment va la tercera cosa, diversitat. És increïble la diversitat de registres formals i de tradicions poètiques que són presents en els llibres d'en Pere. I fins i tot, és a dir, hi ha de ser més lligades en el món del que em podríem dir la literatura popular, que fins i tot té una primera fase d'oralitat i després també se traspassa l'escriptura, però, per exemple, una cosa que fa en Pere és escriure poemes a la manera d'un renaixencista del segle XIX. Per exemple, tu escrius algun romans de temàtica històrica d'ambientació medieval, que això se va escriure a mitjan segle XIX. Romansos melobanco sentimentals, característic del romanticisme del segle XIX. A la vegada fa, com Pere ha dit, poesia que té no tan sols un substrat, diríem, no tan sols té una vehiculació realista, sinó que també té un cert pòsit d'allò que en podríem dir existencialisme dels anys 40, 50, 60. Vull dir, té una gran quantitat de varietats de registres, no? I això crec que és un element d'una... Per exemple, jo no crec que els anys 60, quan tu escrius els sonets que guanyaràs el Premi Ciutat de Palma i després se convertirà en el llibre que publiques a l'editorial Moll, escrivia sonets qualcú dins la literatura catalana de Mallorca en aquell moment. Jo crec que no. Més aviat era menyspreat el sonet, perquè era percebut com una forma ja antiga, arcaica, fora d'època. I en Pere, que és capaç de mantenir vives, aquesta seria un pot idea que vull expressar, mantenir vives a la vegada, en un temps present, una gran quantitat de tradicions passades, i ell les fa coetànies i les revitalitza, per dir-ho d'alguna manera. No? Això, igualment, a dins la tradició literària popular, el vers era utilitzat com un recurs expressiu que donava, per dir-ho d'alguna manera, dignitat, noblesa a un fet que se pogués produir. Jo què sé, si per exemple Campanet se mor una lota de 21 anys, d'Elisabet, perquè li ha caigut una espècie de plot de pedra de sarc de la parròquia, allò immediatament genera poesies. És a dir, el vers serveix per transcendentalitzar, per donar transcendència a un fet de la vida quotidiana, no? I de vegades aquests versos poden servir per una bauxa de matances, o per una desgràcia que un carreter li ha passat el carro per damunt. Això ha desaparegut del mapa de la creació literària. La literatura sembla que se fa de menys si entra a ser útil, a servir per aquestes utilitats, per dir-ho d'alguna manera. En Pere en això ho fa magníficament. No tan sol dona resposta en positiu en aquelles ofertes que li fan de col·laboració un col·legi, una coral, perquè els faci la lletra de signe que cantarà, que això l'han fet tota la vida els poetes mallorquins fins als anys 60. En Costa Llobera, si miren les seves obres completes, n'és ple de poemes dedicats a una coral, a una ermita, etc. No?
ell això fa això, però no només fa això, sinó que, per exemple, és capaç de convertir en literatura amb molt d'enginy i amb un grau, entre cometes, de perfecció tècnica molt considerable, tot el que és el món, per exemple, relacionat amb el grup Vidal, que n'hi ha d'haver 23 o 24 de poemes, que són tota una experiència de vida, aquests poemes, a més de ser una apologia de l'amistat en totes les conseqüències, però és una experiència de vida que, si llegim aquest poema, es veiem com a dins l'experiència d'aquest col·lectiu que fa una excursió cada 15 dies per terra de Mallorca, aquest grup, en Pere, d'alguna manera, incorpora les seves vivències, les seves opinions, les seves preocupacions, acaben formant part de la recreació del grup Vidal, no? I aquí, per exemple, és allà on surt un dels grans temes d'en Pere, que bé, n'hi ha molt de temes, i en Pere ja els ha esmentat i en es prova que els detalla molt bé, que és el tema de sincertesa que senten els mallorquins, que diu ell, d'arrels profundes, davant la Mallorca que tenim i davant la Mallorca que intuïm que s'acosta. Aquella Mallorca que llegim un dia a la premsa, que els pròxims 15 anys creixeran 200 o 300.000 habitants més i que se necessitaran 80.000 habitatges més, etc. etc. Aquella Mallorca que d'alguna manera, aquella mallorquinitat que cada any, dia 31 de desembre, quan se celebra la missa solemne, ho va dir el bisbe enguany que jo hi era, la data de naixença del poble mallorquí que continuem sent. Clar, la percepció que aquest poble mallorquí que continuem sent quan ens estem acostant en els 800 anys de celebració del moment fundacional del nostre poble, és un poble que està, entre cometes, en desintegració en molts aspectes, no vull ser catastrofista, i que si hi ha gent optimista, millor per ell, no? Però en Pere aquest tema hi surt, que és un tema que, d'altra banda, ja comença a sortir dins la poesia de Mallorca, jo calcul que a final dels 60, principis dels 70. La sensació d'un món, entre cometes, que no era el paradís, Mallorca no ha estat mai el paradís, cap part del món ha estat mai el paradís, però que d'alguna manera mantenia uns elements de perdurabilitat tradicional, per dir-ho d'alguna manera, que donaven una certa seguretat en els que la vivien, en aquella perdurabilitat tradicional, que ara ha entrat en un terreny desconegut, carregat d'incerteses, etc. I aleshores en Pere, tot això, ja crec que ho reflecteix molt bé i a mi ha estat una de les coses que més m'han interessat. Com acaba el meu pròleg? He dit el començament i dic el final i la resta llegiu en Pere i no me llegiu jo. Jo crec que una cosa important que ha fet en Pere Orpí, i jo en som molt partidari d'això, no només per els escriptors, sinó que crec que qualsevol persona que viu ha de tenir eima i en un moment determinat de la seva vida, quan ja té uns 16 anys, ha de construir, per dir-ho d'alguna manera, una espècie de balanç de la seva trajectòria vital. Hi ha molts escriptors molt descurats que publiquen tota la vida i no repleguen els articles, no els guarden, que els seus llibres a vegades fins i tot no tenen cap publicat, que despreocupats, no pensen que algun dia partiran i per tant convendria que el seu arxiu documental fos objecte d'una certa previsió d'atenció. Molt d'escriptors així. En Pere és un escriptor que gestiona bé el seu llegat, per dir-ho d'alguna manera. I jo això crec que és molt important. I gestionar bé el seu llegat, què vol dir? Evidentment, posar a punt tota la seva producció poètica, ordenar-la, anotar-la, fer-ne les versions que han de ser definitives per segles de segles, i després cercar gent amb garanties, el cas de Pere Rosselló Bové, que és capaç de fer una lectura que posi en situació i en valoració adient tota aquesta obra feta, i tot això fa que en Pere Orpí arriben els lectors talment com ell vol arribar als lectors i talment com convé a una cultura que els escriptors arribin als lectors. Aquí hi ha una feina feta de gestió del propi llegat poètic, que jo crec que té molt de valor, i que jo com a lector li agraeix, i com a persona que ha fet estudi literari li agraeix, perquè
facilita molt les coses a tots els qui vulguin aproximar-se a la seva activitat creativa de més de 70 anys. No? Aquestes són continuïtat, diversitat i abundància i una gestió admirable del seu llegat poètic. El seu llegat poètic són aquests dos grans volums, ben ordenats, ben datats els poemes, que permeten que qualsevol persona culta que estigui interessada en conèixer el seu món poètic ho pugui fer amb una considerable facilitat. Que permet que el seu món poètic entri a totes les biblioteques que hi pugui haver, que tinguin d'ordit de sentit comú a les Illes Balears i que tindran aquests volums en els seus prestatges. I que permet arribar a tot el territori de la llengua catalana on hi ha un interès pels poetes que escriuen en català i, per tant, també trobarà, serà una manera d'introduir-se dins el circuit global d'una literatura com és la literatura catalana, que afortunadament ja és una literatura que té molts escriptors. Se publiquen més llibres en català en un any ara a Mallorca que no se varen publicar en tot el segle XIX. Se publiquen més llibres en català ara en un any que no se varen publicar la dècada dels anys 50, no dic la dels 40, que estava prohibit. Se publiquen més llibres ara en un any que tota la dècada de l'any 1950. Hi ha una sobreabundància brutal. Ara jo vinc d'una llibreria i he demanat un llibre i em diu ja no el tenim per aquí perquè ja no és novetat. I ha sortit el mes de desembre. O sigui, el mes de desembre ja no és novetat. Perquè, clar, tenen l'espai limitat que tenen i arriben els llibres i puf, el mare, no? Aleshores, en Pere, amb aquests dos volums, diu, jo he fet això i jo hi vull ser. Jo hi vull ser. Teniu-me en compte, perquè he fet 70 anys de feina per mereixer ser tingut en compte. Gràcies. No, no, no.